La coordinadora per a la salvaguarda del Montseny denuncia que la Diputació de Barcelona i la Generalitat de Catalunya acorden edificar el Turó de l'Home en contra de la normativa vigent. Aquesta edificació promoguda pel Servei Meteorològic de Catalunya consisteix en un museu de la meteorologia que ocuparia l'espai de l'antic observatori a 1.713 metres d'alçada la Diputació hauria d'avançar 250.000 euros inicials per començar les obres. La salvaguarda del Montseny considera que la normativa vigent impedeix que es puguin construir equipaments al parc natural. A més, creuen que el museu podria ser més útil i accessible en zones menys protegides. La coordinadora no disposa de prou informació sobre la construcció i critica l'opacitat del procés. Tot aquest projecte ha estat portat d'una manera bastant oculta, és a dir, tot el que nosaltres sabem és perquè ens han arribat notícies a través de terceres persones que ens han mogut a buscar la informació directament en els llocs que se suposava que s'havia d'aconseguir. Coneixer quan engegarà l'edificació encara és una incògnita perquè el projecte no ha transcendit a la informació i a l'opinió pública.